Ei, molt bones dots i benvinguts al canal amb un dia molt trist, molt trist, molt. Fem un minut de silenci per aquell heroi, llegenda i tot el que tu vulguis de la persona que hem estimat més en aquests últims 10-15 anys, Qui és, tio? Qui ha marxat? Qui ha marxat o qui marxarà? No sé on anirà, però fa un minut de silenci, va. A partir de... ja. No ho puc creure, no ho puc creure. Minut de silenci de què? Aquestes maneres no. Fotem vergonya, tio, la Lliga fot fàstic, hòstia. Primer es va carregar el Cristiano Ronaldo. Segon es va carregar en Lionel Messi. Ara, en breus, ja està fora. I tanta merda que fiquen pel mig que tenien calés per subvencionar els clubs i tota aquesta merda. I tot s'han anat a prendre pel cul, Tot. Messi out, Ara no queda ningú. Ara, oita, mira, fixa't. L'Agüero, Kun Agüero, Kun Sergio Agüero. Ha vingut al Barça per jugar amb Messi, no? Pues, oita, s'ha tocat els ous, tio. Un déu sagrat, tio. Almenys va venir gratis, però que no, hòstia, no fotis, tio. La Porta tenia una missió i era renovar amb Messi. No ho ha aconseguit. Fracassat. El Barça està a les últimes ara mateix. Ara mateix poden passar anys i no recuperar-se, Jo ja anava veient això, que acabaria així, tio, perquè és insuportable com està la Lliga d'insuportable, Entre regles de no sé què financiero i tocant els polla tots els d'allò, han acabat xafant el Barça, tio. No hi ha dret, tio. Quina ràbia de merda, home. Tia puta. Quina merda, tio. I ara què? Ara depenem d'en Brad White. No, Brad White, fora. Agüero, 10 gols. Depay Pichichi. No, Pichichi o Depay o Griezmann. Jo crec que aviam l'Ansu Fati, que ha tornat als entrenos amb bona dinàmica i aviam que és com se'ns presenta, però està cardat l'assumpte, Oita, el Gamper el perdrem contra la Juve d'en Cristiano Ronaldo. Doncs Cristiano Ronaldo guanyarà l'únic títol que li falta prendre amb en Messi, no? Que és el Gamper. És que tot és una oliada, tio. Tot toca el seu, tot té les seves complicacions, però és que no hi ha dret, tio. No trobo la manera de que em surtin 4 paraules seguides bones, no? Perquè és que... tio, no pot ser, tio. Quin fàstic, tio. Mira, en Tebas ja se'n pot anar a casa seu i dormir fins que s'acabi... No, tio. Hòstia, aquests de Lliga què es pensen? Què? Vostè a Messi que encara hi perdreu més, tio. És que no us en doneu compte? Heu cardat el futbol a tomar pel cul. Ara mateix, ara, ja, vale. I que quedi clar una cosa, que jo seguiré sent del Barça fins a la mort, fins a la mort. El Barça, aquí al cor, sempre. Encara que no hi hagi Messi, encara que no hi hagi el Déu en pilotes, sí o no? Cau en Déu. Mira, escolta una cosa. Aviam, en Messi, aquest any, tenia a guanyar la 7a pilota d'or, que seria com ja lo mas, no? Perquè seria com les 7 boles de drac, que jo ja ho vaig anar dient fa anys, Bueno, fa anys no, però fa molt temps que vaig dient que pot arribar aquest moment, i jo crec que aquest any, encara que fitxi pel PSG, encara que fitxi per el Manchester City, lo guanyarà el pilota d'or. T'ho dic en sèrio, que sí.
I això, nanos, fa plorar, tio, perquè veus que un noi que va començar amb 13 anys al Masia, que ha crescut al Barça, tio, tota la vida